Anirem a centrar-nos en el que seria improvisació amb arpegis. Arpegis que s'utilitzen no només per acompanyar, sinó per fer línies melòdiques, melodies, solos. Més enllà de la pentatònica. Coincideixen bastant les dues coses, l'enfoc de la pentatònica amb l'arpegi, perquè, per exemple, l'arpegi de la menor té una sonoritat quasi clavada a la pentatònica menor. Lògicament, parlem de 5 notes en la pentatònica i 4 notes amb la corda quatríada, la menor sèptima. Tenim pràcticament una coincidència en aquest cas concret d'acord. Justament perquè suposa una transició d'enfoc a passada pentatònica a arpegis, farem servir una roda amb acords menors sèptimes, la menor sèptima, re menor sèptima, i després en posarem una altra que ens farà la cadència perquè tingui una mica de gràcia la roda, que seria un acord sèptima dominant, un acord amb la tercera major, amb la sèptima menor, bemol 7, 7, flat 7, que diuen en anglès, bemol 7. Amb la qual tindrem una roda pues, que seria típica de Latin, capicua, la menor en el primer compàs i la menor en l'últim. Dit això, gravarem amb un estil Latin la roda i aplicarem patrons melòdics basats en els arpegis. Primer farem els arpegis a negres, després a corxeres, després a tresets i després ho barrejarem una miqueta. Aquí va. Dues rodes, mi sèptima, i aquí comença a fer l'arpegi de la menor sèptima. El darrer, el de mi, i un altre cop el de la. Per ordenar-los a corxeres.